Per primer cop, el CILMA veu com la classe política no tanca la porta al soterrament de l'AMAT. Des de que la setmana passada van presentar al Parlament el seu estudi, on es demostrava que soterrar la línia entre Bescanó i Santa Llogaia seria tècnicament possible i poc més car que l'opció aèria, des dels grups parlamentaris es va anunciar que s'obriria una comissió mixta entre tècnics i polítics per avaluar l'estudi, que en 2 mesos presentarien un dictamen. Aquesta és una bona notícia pel CILMA, que veu com un dels temes que s'ha lluitat més se'ls obre una part d'esperança. I més ara, quan aquest mes de maig, en concret el divendres 22 de maig, celebraran els seus 10 anys al Castell Sant Ferran de Figueres. D'altra banda, durant la presentació d'aquest acte, el president de l'organització també ha parlat de les compensacions que haurien de rebre els municipis afectats per aquesta línia de molt alta tensió. Tots els ajuntaments, per instint, voldríem compensacions per tot, per supervivència gairebé. Però en tot cas jo entenc que l'única compensació, la major compensació és el soterrar la línia. Amb això jo crec que els ajuntaments s'haurien de donar per satisfets. Més coses, la Universitat de l'Estiu de la UDG